El president d'un país indeterminat i una periodista incisiva es posen a punt dins d'un plató de televisió. Es diu Desclassificats, i el mateix autor de l'obra teatral l'ha transformat en guió audiovisual. La del governant i la de la periodista són dues vides privades que entren en confrontació en el moment en què els seus protagonistes són també persones en projecció pública. Fan de periodista i de governant els mateixos intèrprets que van pujar als escenaris i també repeteix com a secretari personal del president Abel Folch, que és, a més, el codirector de la pel·lícula. Hem assajat com si fos teatre, hem assajat escenes senceres. Però amb el to a baix. I clar, amb el to cinematogràfic. Farem balanç d'aquests 20 mesos del president Bosch com a cap de l'executiu. És una gran professional. I és una dona amb uns principis ferms i bastant rígida. Hem viscut un període d'estancament a tota la regió. Aquest president és un home bo. És un home bo. I tothom a la vida li han passat coses. Una mica més a la dreta, sisplau. El bon president i la bona periodista s'enfronten dins d'un plató, però els recursos del cinema permetran mostrar també altres localitzacions. I Laura Manyà dirigeix una altra pel·lícula per televisió que roda aquests dies i que emetrà TV3 d'aquí a uns mesos. A la visitadora de presons, Blanca Portillo es trasllada a mitjans del segle XIX per ficar-se en la pell de l'escriptora gallega, pionera del moviment feminista, Concepción Arenal. Ya sé que las otras reclusas te pegaron cuando llegaste.